Des del 2012, al massís del Montgrí, al municipi d'Ullà, doncs fem vi. Tenim allà una vinya, que és de casa meu. Hi ha 4 varietats: la garnatxa blanca, la negra, la roja i la peluda. Tenim com dues coses, ell és a l'Empordà, un lloc de vi, i jo vinc de la Selva, que és un lloc d'aigua, i llavors vam dir què podem fer per jo vincular-m'hi d'alguna manera. Llavors vam obrir un restaurant a Arbúcies, on també el 2012 tenim una carta exclusiva només de vins catalans. Quan Imagic Telecom ens proposa que pensem un format per presentar a la televisió un programa de vins, el primer que ens ve al cap és una mica això que dèiem ara, com a consumidors i com a productors anem a fer una cosa fàcil, que no ho compliquem a la gent. I a partir de seure'ns i de començar a fer una pluja d'idees veiem que el nostre entorn el que demana una mica és, ostres, jo vull beure vi, però és que m'ho feu molt complicat entre tots, a mi em fa por beure vi. I en canvi hi ha una cosa que sí que ens importa, que és disfrutar d'aquell vi, d'aquell moment, de les persones amb qui t'estàs beguent aquell vi i d'unes varietats que tenim aquí, que no ens les coneixem. I què? Ja n'aprendrem. Què importa això? No, bueno, el vi, tu mateix, és que jo no hi entenc, no? I dius, bueno, i en canvi el tàrtar que demanaràs, què? Hi entens de tàrtars? Hi entens de vedella que no? I no et fa por demanar-la? Doncs una mica és això, no? El consumidor fer perdre-li la por a l'hora d'entrar a un restaurant, a una botiga i comprar un vi, que el tasti, que li agradi, i ja està. I si no t'agrada no el repeteixes, i si t'agrada te'n compres 10.000 caixes. Aquest ha de ser l'objectiu. Treu, Una comanda de 10.000 caixes, perquè per un tio Sant Celoni que li agrada molt aquest vi, ja la produirem d'aquí 5 anys, els tindrà.